Aquest cop el més beneficiat de la jornada ha estat el Sant Andreu. En la primera de les 3 finals cap al play-off, els quadribarrats van superar un Lleida que pràcticament es queda sense opcions. Els del Segrià, però, es van avançar al marcador amb una rematada de Sallarès. Nacho González, sancionat, ho vivia amb nervis a la graderia. A l'altra banda, no es perdin la pressió dels aficionats a l'àrbitre assistent. Uns li treien el mocador mentre altres optaven per la targeta vermella. I mentre l'home del mocador insistia, arribava l'empat, obra de Juanma Pons. Era el minut 66 i en només 5 minuts els quadribarrats van posar la directa. Al 68, una altra vegada Pons feia el segon i al 71, Manolo Lanzarote s'inventava aquesta vaselina. Estamos ahí, ¿no? Estamos ahí en una posición de privilegio y ahí no nos va a quitar nadie. Avui hem estat molt a prop d'agafar aquest tren de la promoció i ara el tenim evidentment molt lluny. Galán va fer el 3-2 a 10 minuts del final, però el Lleida ja no va ser temps d'empatar.